Després de 3 anys de silenci discogràfic, Itaca Band publiquen el seu nou treball 1000 tormentes i un sol, i avui parlem amb el seu líder i cantant, Albert Garcia. Si no t'esperes no t'abraça la lluna de mitjanit, si corres massa se t'escapa. Albert Garcia, líder de Itaca Band. Molt bon dia. Benvingut a RAC 105, gràcies per venir. A vosaltres per convidar-me. Escolta, 3 anys de parada i ara traieu un nou disc que es diu 1000 tormentes i un sol. Correcte. Què me'n pots explicar d'aquest disc? Feia 3 anys que no traiem res i venia sent el moment ja perquè la gent no s'oblidés de nosaltres. Penya, que traiem disco. Sí que és veritat que al principi, fa cosa un any, no hi havia res, No teníem res de res. I parlant amb la discogràfica, amb management, penya, que poder que anem traient alguna coseta, I doncs vinga, anem a posar-nos. I ha sigut en cosa d'un any. Ens vam posar a escriure en plena pandèmia, com penso que el 90% de grups que treuen disco aquest any. I, bueno, les cançons surten d'aquí una miqueta, el neguit aquest de no saber ben bé, de què anava a passar, amb tota este mar d'incertidumbre, no sabíem si s'acabava la música en directe, si s'acabava la nostra carrera, bueno, en fi. Clar, perquè és això, o sigui, 3 anys, però quins 3 anys, no? Pandèmia mundial, confinament, com ho heu viscut, això? Ara, en perspectiva, tinc la sensació que no han passat, que el 2019-2020 és com que no va existir ja. Entremig vaig tenir un fill, també, que, hòstia, això sí que existeix, perquè el tinc allà cada matí, però si no et diria que han passat 3 anys així, com que te'ls han robat, Però vosaltres l'heu aprofitat? Heu fet un disc? Hem fet un disc, i, bueno, no ho sé, com si és el 6è disc. 6è disc, correcte. De la nostra carrera, com mola molt dir carrera, Sí, com no? si haguessis estudiat, Home, és curiós, porteu ja una bona trajectòria. Si no em falla... 15 anys. Anava a dir més de 10 anys, perquè tampoc no ho he comptat molt bé, però no me la volia jugar. 15 anys. 15 anys, sí. Ostres, i com va començar això? Què recordes dels inicis? Sí? Vols saber? Mira, te'ls explico, Estic molt orgullós, però vam començar a l'església del col·le, tio. És que és molt bé. Mira, jo anava als Salesians d'Horta. Hi ha molta gent que ha començat tocant la guitarra a missa, no? Aquí està, per aquí ve. Llavors fèiem, qui anava a l'església a tocar, teníem 1 hora a la setmana lliure per anar a assajar. I clar, vaig veure el filon, mira, si he d'aprendre a tocar la guitarra per saltar-me 1 hora de classe, doncs ho faig. I aquí van ser els inicis d'Itaca Band. Una profe ens va posar una aula amb una bateria i així, i vam dir, va, farem un grup. O sigui, Itaca Band surt de l'església. Ja ho he dit, sí. Aquest és el titular, És que, sí, ho sé que, bueno, no ho havia explicat així mai, però és que aquesta és la realitat, aquesta. Típica pregunta. Aviam, fes-la. Itaca Band? Per què? Per què? Aquesta me la inventaré, sempre me la invento. Sí? Bueno, de fet, això també ho he inventat. Anava a dir, home. No, aviam, Itaca, compta amb 15 anys, en tinc 31, 15 anys, o sigui, jo l'Odissea d'Homer no me l'he llegit, vamos, ni de xiste. O sigui, Itaca ens molava, el nom Itaca, hòstia. I teníem allò de dir, ha de ser un nom que la gent se'n recordi, saps? Que diguis Itaca i pam. I amb el temps, doncs, li hem volgut donar un sentit i... al final un poco el camino de la música, que lo importante es disfrutarlo y no llegar. Com una bala és el single del disc i parla del confinament. Parla del confinament? Sí? No ho sé. Això és el que diu la nota de premsa, Oi, la nota de premsa. Sí, parla del confinament, aviam. El que et deia al principi, doncs, surten d'aquí aquestes lletres i són bastant viscerals en aquest sentit. Aquest disco és, si entens una miqueta la història del grup i d'on venim i els darrers anys, doncs sabràs del que estan parlant les lletres. I poder no xerrar explícitament del confinament, porto 3 mesos sense sortir de casa, m'estic tornant boig, però vindria a ser així encara una miqueta l'alegria, l'esperança, el seguir endavant, bueno, en fi, una miqueta vindria per aquí a la part. Perquè tornant al confinament, vosaltres veu fer concerts d'aquests, de postpandèmia, amb la gent assentada, amb mascaretes... Sí, quin drama, I què? Doncs mira, vam fer un parell a la Mercè i al Corilla. De fet, vau fer una gira, no? Sí, aquest va venir després, perquè vam veure això, que la gent ens cardava les cadires pel cap. Que vam seguir fent el format aquest elèctric, de bombo negres, d'anem a rebentar-ho tot, i la gent asseguda, bueno, que era com... Quiero no puedo, saps? I vam dir, va, per aquest any preparem alguna així més orgànic, més acústic, més tranquil·lot,
que també era un repte per nosaltres que no havíem fet mai, així concerts en acústic, i, bueno, però bé, com a mínim, bueno, vam treure les taranyines, vam poder estar girant durant aquell any que, hòstia, semblava que no anàvem a fer res. Mil tormentes. Mil tormentes, sí. Dieu que és la cançó que dona nom al disc Sí. i que és la primera que vau escriure. Sí. Què em pots explicar d'aquesta cançó? Bueno, què et puc explicar d'aquesta cançó? Aviam. Al principi el disc us anava a dir Mil tormentes, saps? Però, hòstia, quina tristor, quina tristor. I li vam ficar el sol. Ah, molt bé. O sigui, no és que... En aquest sentit, soc una persona que... Como que las alegrías me duran poco. ¿Sí? ¿Vale? No sé cómo dir-t'ho. Y ahí en el barro, revolcándome a la merda, saps? És com... Està acabant de ser la meva zona de confort i és on neixen totes aquestes cançons. Una miqueta, bueno, com gran part de la gent que escriu cançons i així. Si trobo que si tota la meva vida hagués anat bé, aquest disco no existiria ni la meitat de cançons de la nostra discografia. Llavors, el problema és pensar que la vida era un camí de roses i que tot seria fàcil i que un cop estiguéssim aquí tot aniria bé i estaríem forrats i em portarien aquí amb un Mercedes, però no ha sigut el cas. Hi ha hagut d'agafar el metro i menjar-me una caravana des d'Osona aquí i, bueno... Perquè vosaltres viviu de la música. Nosaltres vivim de la música, sí. Fa molts anys que viviu de la música? Fa ara, mira, no t'ho sé dir ben bé perquè va ser molt progressiu. Tampoc som un grup allò que va treure un tema i de cop i volta estem viatjant amb helicòpter. Va ser a poc i... Però sí que és veritat que potser vau tenir un punt d'inflexió amb el... Temerario. Temerario, correcte, sí, 2015, no? Temerario por quererte chillar, temerario por chillarte queriéndote. Sí, va ser el disc que ens va catapultar la fama mundial, sí senyor. No ho sé. Pensa en aquell moment, si teníem 20 i pocs, dèiem, mira, nois, portem uns quants anys ja, si funciona bé i si no, deixem-ho estar. Seguim fent, però cadascú amb les seves feines, amb les seves històries, i de cop i volta, doncs, bueno, va funcionar, ens vam fer una miqueta més coneguts, i vam dir, doncs va, seguim apostant, intentem professionalitzar el projecte, prendre'ns-ho una miqueta més en sèrio, i fins al dia d'avui, no ho sé. Ara estem ja, això és un camino no retorno, ara ja no podem tornar enrere. Tornant al disc, La Caravana. La caravana, guaita. Podria ser que tingués algun toc de reggaeton? Ei, ens has enxampat, Sí? Rompe el grito en el aire, afinando el coro. És que, sí, nosaltres tenim allà un secret, no?, que li diem el reggaeton encubierto. Vale. Tenim més d'un reggaeton nosaltres. De fet, no sou l'únic grup que va de que no fa reggaeton i després dius, ostres, això em sona una mica... Com a mi no renego del reggaeton. Té una connotació negativa sempre, és el problema que sempre ha de categoritzar, d'etiquetar la música, bueno, porta això. Sí. Fem reggaeton? No, vale, però aquesta cançó pot tenir pincelades de reggaeton, i tant. De fet, l'hem gravat a Cuba, vull dir que algun toque caribeño de tenir, no sé. Clar. I cap problema, molt orgullós, Una altra cosa és de que aviam de què xerrem en aquesta lletra, no xerrem del que xerren el 90% de cançons en reggaeton. Llavors, per aquesta part... Bola Hòstia. parla de la paternitat. Ah, mira, sí, home. Sí? Sí. Què me'n pots explicar d'això? Pues això, el que et deies, aquests 3 anys de pandèmia semblaria que no han existit si no fos per això, perquè cada matí em llevo i tinc un nen al meu costat que em recorda que sí que van existir. Quina edat tens? Sí, d'un any i mig he acabat de Un fer. any i mig. Sí. I l'experiència què tal? Tio, molt heavy. Sí? Ni totes les drogues del món. Cago en Déu. és una... m'explota el cor. I ara mateix la mare m'ha canviat una foto del col·le i que estan d'excursió i, hòstia, ja venia amb la mala llet de Barna, no sé què, m'he llevat d'hora, m'he carregat 3 cafès, he entrat per la Diagonal, caravana, la cara mala llet de la gent, saps allò de, uah, quina sort que vaig marxar, saps? I m'ha enviat a la foto i se m'ha passat tot un altre cop. No sé, és brutal. A la gent que set pare o mare, que no ho sabran. No sé, costa d'explicar, Clar. No m'esperava per nada. De fet, no volia tenir parella, no volia tenir fills, no volia tenir hipoteca, i ho tinc tot, saps? Ho tens tot. Sí, estic més riat que una persona. Has fet el completo. Completo, sí. Posar etiquetes a la música és molt difícil, ara ho deies, Sí. però si haguéssiu de posar una etiqueta a Itaca Band, una etiqueta de tipus de música, quin tipus de música fa Itaca Band? Si escoltes el primer disco i no té res a veure amb el que fem ara, i som els mateixos i sabem fer el mateix i... No sé, però va evolucionant. Però això igual et carda un reggaeton que et carda un punk, saps? O et carda un rock and roll, o com canvia tant
tot tan ràpid, saps? No ens podem encasellar ni enquistar amb un tipus o amb un estil de música. Al final nosaltres apostem molt per les cançons que neixen d'un piano o d'una guitarra i després les vestim doncs, amb l'estil que ens vingui de gust o que pensem que aquella cançó li escau millor. Vale, i parlàvem de festa, anem a fer una mica de promo. Vinga. On us podrem veure? On ens podreu veure? Hòstia, digue'm tu tinc tens apuntat, apuntat, sisplau. 13 d'abril, Sala Apolo. Vale. No? Comencem. Aquesta me la sé, la Vale. resta, de veritat, sóc un desastre. 23 d'abril, València. Sí, I després la gira seguirà amb Festival Vinya Rock, Santiago de Compostela, Vigo, Madrid, Festival Cabro Rock de Vic, aquí ens hi trobarem. Granada, Múrcia, Bilbao, Burgos, entre molts altres per confirmar. Sí. Les Espanyes, Aneu per tot el món, ja? Sí, home, internacional, ja t'ho deia. Molt bé. No, aviam, és que ja fa molts anys que donem Internacional... voltes perquè... No, internacional, de tant en qual fem algun pinillo per allà i marxem a fer el hippie pel món, però a Espanya al final nosaltres som un grup que gran part de les cançons són en espanyol. Sí. Bueno, al final el meu cap funciona en castellà. Penso en castellà, a casa hem parlat en castellà sempre. I quan neix una cançó, doncs, neix en castellà normalment. Si m'he de posar a fer-la en català, com que he de posar algun filtro més i bueno, m'hi he de posar jo amb consciència. Llavors això, doncs, ens hem trobat amb els anys que ens segueix gent a Espanya i es queixen quan no anem a veure'ls. I doncs hem aprofitat ara que traiem disco per fer una gireta per allà, anar a visitar-los, encara que gran part del volum de feina i de concerts és aquí a Catalunya. Vale, si haguessis de triar una cançó del disc que presentes, sí. Una. En directe per mi seria Escapar Contigo. Per mi penso que és és com una barreja d'entre un rock i un tema així més electrònic, més que moderneja bastant, la veritat, el tema. Trobo que és un tema que tinc bastantes ganes de tocar-lo en directe. Per mi seria la meva preferida. I si no és del teu disc, ni de vosaltres, em diries una cançó? Motomami. La Rosalía. Rosa, cinta esta. És que el venia escoltant al cotxe, tio. Quina passada, tio. No entenc... Què et sembla, la Rosalia? Parlem-ne d'això. Estic enamoradíssim, Però l'has vist de veritat o no? Sí, tant. Sí, m'ha sorprès. L'únic que crec que m'estic fent gran és que no entenc les paraules, o sigui, el vocabulari que utilitza. No acabo d'entendre les metàfores de... Mira que és d'aquí de Sant Esteve Sarrovires, Sí. No ho acabo d'entendre del tot. Penso que... Hòstia, és que per mi és una eminència, la Rosalia, i quan dic que estic enamorat, és que estic enamorat. Però, no sé, és que allà a Los Angeles es mou una altra història. Llavors, penso que la tia vol fer una miqueta de calaix i després tornarà al que vol fer realment. Clar, vol anar molt a lo comercial. Sí, anem a fer una miqueta de calaix. Les Amèriques, no? Ens hi hem de trobar, també ja, i, hòstia, és que la Rosalia s'ha vendido, aviam. Que et posin a tu 10 milions d'euros a la cara, saps? Aviam què fas. No. Val, i ja per últim, porteu 15 anys, abans en parlàvem. Quin és el secret per aguantar tants anys? Pues el secret és apretar les dents, tio, i seguir lluitant, perquè, com et deia, sempre hem pensat que lo fàcil era, sí, que lo difícil era arribar i lo difícil és mantenir-se aquí dalt. Tants anys, bueno, aquí dalt, ja m'entens, poder sobreviure de la música, I... quan, clar, amb el Temerari, doncs, bueno, doncs era penya, tenim un disco, si funciona bé i si no, doncs també, saps? Clar. I ara, doncs, quan ja generen més expectatives, quan tens un públic, quan la gent espera que treguis un disc nou i això, hòstia, això agradarà. És la dèria d'agradar, és el que no porto bé, saps? Ha d'agradar la cançó, és que a mi m'agrada, saps? M'és igual si agrada o no agrada, aquest és el dilema. Ja, però és que si no agrada no vindran al concert, és que si no agrada les ràdios no te la posaran, és que si no agrada... te'n vas a pique perquè ja no estàs de moda. És aquesta la dèria que imagino que compartiré amb gran part de la gent que escriu temes propis i així. És la dèria d'agradar, quan a la meva vida normal m'és igual que pensi la gent de mi, cadascú té la seva vida, no pretenc que arribi a tothom ni res d'això, però el que fa la música depèn del públic. Les cançons no són ni millors ni pitjors, agraden més o agraden menys. I en funció d'això te'n vas a viure a Los Angeles o a Sant Esteve. Albert Garcia, moltes gràcies per venir a RAC 105 i fins la propera i molta sort amb el nou disc. Vinga, va, som-hi. Veiem a la propera. RAC 105.